alcalde de Algemesí, José Javier Sánchez Bretones, president y membres de la agrupación empresarial de Algemesí Empal, Mariano Clemente, presidente de la Asociación Empresarial de Alzira, Raúl Tudela, presidente de la CEP, Salvador Navarro, Corporación Municipal de Algemesí, representantes empresariales, empresarios, familiars, amics. Bona nit i moltes gràcies per permetre'm en aquesta gala benèfica convocada per Empal i per AEA participar. València ha patit un cop molt dur en què s'han perdut vides humanes, projectes, il·lusions i el mitjançant de vida de milers d'autònoms, comerços, cafeteria, negocis a peu de carrer, polígonos industrials. Tots hem vist els testimonis que hem sentit esta nit i altres molts que hem parlat i ens encollís el cor de veure el drama i el sofriment de tanta gent. Avui vull transmetre que estem amb ells, que ens unim al dolor de tantes famílies d'Algemesí, d'Alzira, veïns i empreses que estan travessant una situació dramàtica. Avui és la nit per estar amb ells i també per a demostrar que anem a treballar tots units en la reactivació i en la reconstrucció de tot el danyat, en tratar de compensar les pèrdues, però sobretot en estar junt a vosaltres. No esteu a soles, de veritat, des de la Cambra de Comerç estem al vostre costat. Vull agrair a l'agrupació empresarial d'Algemesí tot l'esforç que està fent per ajudar a les empreses. Esta gala benèfica és a sols una xicoteta mostra de com s'han volcat amb els afectats. Des de les cambres hem fet el que ha estat en les nostres mans, el que hem pogut, en donacions, però sobretot traslladant a la societat i a les administracions la magnitud de la catàstrofe perquè foren conscients de l'ajuda que se necessitava. El president de Càmera, José Vicente Morata, s'ha implicat personalment i me consta en reclamar que les ajudes arriben ja, el més prompte possible, que si no és així, molts negocis van a tindre que tancar. Totes les veus de representació empresarial hem transmitit a les administracions que la gravetat de la situació el que necessita són mides, però mides excepcionals. Les empreses no poden esperar a que els tràmits se facin eternos, no poden endeudar-se més, necessiten ajudes a fons perdut i necessiten que arriben ja. Dins d'un mes, tal vegada ja siga tard per a moltes pimes. Vull traslladar-les que Cambra València ha ficat en marxa un portal de donacions entre empreses que es diu Solidana, que permetre conèixer i ficar en contacte les peticions d'ajuda d'empreses i juntar-les amb les donacions d'altres empreses. Hi ha una entrada per a demanar les coses que ens facin falta a les empreses i una altra en què empreses de tot el país estan volcant-se en fer donacions el que tenen, el que poden oferir per ajudar a aquelles empreses que ho necessiten. A banda, també la Cambra ha ficat en marxa, gràcies a que la Cambra de Comercio de Sevilla ens ha cedit un autobús, una unitat mòbil que tenien ells i que en aquest moment l'han acoplat per a poder-la utilitzar ara en aquesta situació i que està recorregant tots els polígonos de les zones afectades per ajudar a fer gestions, des de treure el certificat electrònic, que hi ha gent que l'ha perdut i no ho té, fins a assessorar en la petició d'ajudes o fins a deixar uns quants llocs de treball si és que fan falta en aquest moment, en fi, ajudar en el que faci falta a les empreses i als comerços. La solidaritat de tots està sent exemplar, però no podem deixar que decaiga, tenim que continuar. Algemesí, Alzira, València, els 87 municipis i les 8 pedanies de València no poden caure en l'olvido. Estem amb les famílies, amb les empreses, amb els empresaris i amb els treballadors, que tots l'estan passant molt mal i és aquí on mostrem el nostre esforç.
Gràcies de veritat a tots per la seva implicació i gràcies a les empreses que han col·laborat de forma exemplar, altruista, amb donacions, a los voluntarios que han anat a ajudar, llevant barro, repartint menjar, aportant maquinària o senzillament donant calor, apoyo emocional en moments de desesperació. Cada un en els seus mitjans i disponibilitats i possibilitats. La tarea de reconstrucció és enorme, un reto al que mai ens havíem enfrontat, però jo estic segura de que la superarem treballant junts, units, com tantes vegades l'hem fet a València. Els valencians tenim aquest fons de poder superar-lo. Així és que l'únic que puc desitjar-vos és molta força i endavant. Bona nit.